És un plaer. Suposo que la coneixeu tothom, però és catedràtica de literatura catalana des de 1983, ha exercit la docència a les Universitats Autònomes de Barcelona, de Girona i de Barcelona. Ha dirigit una quinzena de tesis doctorals i és membre numerari de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona des de 1996. És responsable del grup de recerca consolidat de literatura i cultura de la Baixa Edat Mitjana, subvencionat per la Generalitat de Catalunya des del 91, i ha estat, i encara ho és, investigador principal de projectes de recerca del Ministeri espanyol com Coditecam i Narfan. Ha gestionat també des del 88 un seminari d'investigadors al Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i ha publicat sobre lírica i narrativa de traducció trobadoresca, edició del Cançoneret de Ripoll, la cultura literària dels escriptors catalans del 300 i del 400, edicions de l'Ossomi de Bernat Metge i del Curial i de Güelfa, les obres en vulgar de Ramon Llull a Vernacular Writer, amb l'Albert Soler i Joan Santanac, al 2016, i l'herència científica medieval en vulgar. Ha dirigit també els 3 volums del tema medieval de la història de la literatura catalana, de l'Enciclopèdia Catalana Editorial Barcino, el 2013 a 2015, i des del Centre de Documentació de Ramon Llull de la Universitat de Barcelona coordina justament amb l'Albert Soler la base de dades Ramon Llull, ideada per Anthony Bonner, que és d'allò que ens parlarà avui. I abans de començar, moltíssimes gràcies, Lola, per estar amb nosaltres i tenim moltes ganes d'escoltar el que ens diràs dels vostres projectes. I et deixo a tu, ja que... Hola, doncs aquí estem i a veure, jo us he de parlar bàsicament de la base de dades Ramon Llull, que porta afegides una sèrie d'altres, diríem, productes que han nascut com a, diríem, efectes secundaris d'aquesta base de dades. La base de dades Ramon Llull, i ara, en comptes de veure'm a mi la meva carota, doncs anirem a compartir això i em sentireu a mi, però veurem la d'això, compartim. La veieu, no? La pantalla, suposo. Sí. Molt bé. Aquí ja hi hem entrat, però això no és pas el que es veu quan s'entra de cop i volta, sinó que quan s'entra es veu aquí i hom s'ha d'identificar i s'ha d'apuntar. És una base de dades oberta de Creative Commons, de consultar lliure, i el que volem és que el que la fa servir i la citi, tal com es diu aquí, no? Base de dades, bla, bla. Aleshores, jo entro, però esclar, si entro com a manipulador, O sigui que hi ha coses que un que ve de fora no les pot fer. Ja m'he equivocat. Molt bé. Bueno, m'aniré equivocant, perquè si no estic en línia no m'equivoco, però si estic en línia sí. Lola. Mana! Jo vaig crear un compte en el qual podries treballar com si fossis un usuari extern. Sí, però ara m'equivocaré més encara, si em dius això. Vale. Ara no soc un usuari extern, però vosaltres afegir una obra no ho podeu fer, traieu-vos-ho del cap. I esborrar-les totes tampoc. Però per veure el que és ja me'n sortiré, vale? A veure, la primera cosa que volia dir, per saber què som i d'on venim i quan vam començar, doncs aquí hi ha unes estadístiques i si es va a baix de tot es veu que vam començar doncs el gener del 2002, tot i que això ja des del juliol del 2001 doncs més o menys estava de funcionament intern, oi? Doncs això. I si volem saber més coses, doncs aquí hi ha uns crèdits en què s'explica això, que hi ha el nom de l'Antoni Bonner, que de fet és el cervell i el motor de tot plegat, i els col·laboradors variats que hi ha aquí. Per tant, aquesta informació ja la tenim. Per a més explicacions, doncs hi ha també una presentació on ens expliquem àmpliament. Per tant, us hi remeto per curiositats d'altre tipus. Aleshores,
Si volem saber més de faneries, això dels fitxes és d'administrador. Això, novetats. Aquí, novetats, apuntem les coses que anem afegint. És a dir, què vol dir això? Vol dir que la base de dades, aquesta base de dades Ramon Llull, és una base de dades que es va fundar fa 20 anys, però està en perenne actualització. No només actualització perquè hem fet una fitxa nova de l'Introductorium Artis Generalis aquest setembre, sinó perquè la bibliografia anual també l'entrem, perquè com veurem hi ha un repertori de bibliografia, és a dir, que és una cosa viva i que li anem donant aquesta d'això. És una cosa viva i bàsicament és una cosa que està dirigida a investigadors, oi? Perquè de seguida es veu que si tu mires les abreviatures, qui manegui això ha d'estar familiaritzat amb les principals revistes, les principals col·leccions lul·lianes, les bibliografies, aquesta mena de cosa. Per tant, és una base de dades pensada per treballar-hi. I per treballar-hi realment és molt útil, perquè per exemple, aquí, quan has entrat en els textos digitalitzats, una cosa que té aquesta base de dades és que dona accés material, és a dir, un accés en pantalla a textos. Esclar, obres de Ramon Llull, versions electròniques, aquesta és la part més fluixa perquè no està tot Llull penjat aquí, això és un altre, diríem, negociat. Però, a part de les obres lul·lianes, de les obres de Llull, tenim penjats quantitats industrials d'articles i fins i tot algun llibre. I fins i tot algun llibre. De manera que no els diríem l'obra de Ramon Llull en ell mateix, sinó la bibliografia que l'entorna, aquí també s'hi dona accés. Doncs, què més? Aquí veieu que hi ha una remesa, un clic, una cosa que clica i que va al glossari general lul·lià, que també el tinc obert aquí, que després ens el mirarem. La base de dades, com deia, està interrelacionada amb altres productes, però potser el que interessa més és ara explicar l'estructura i l'origen, diríem l'origen intel·lectual de tot això. Aquí dalt veieu que hi ha unes pestanyes que són obres, manuscrits, bibliografia, catàlegs i lulistes. Això són 5 bases de dades separades interrelacionades. La idea de fer aquestes 5 bases de dades separades i relacionades és, diríem, la intuïció o el projecte del Bonner. Antoni Bonner, abans que això estigués a internet, doncs això ja ho havia fet amb sistemes informàtics del DOS, amb programes d'aquell moment, i havia muntat una cosa que era molt difícil de mantenir quan no teníem els instruments que tenim ara. Originàriament, la base de dades és això, 5 bases de dades interrelacionades, i ara veurem la gràcia de la interrelació. Aquí, ara podem clicar, però comencem per la primera base de dades, que és la de les obres. Aquesta primera base de dades contenia una llista cronològica de les obres. Aquesta llista cronològica està ordenada segons el catàleg de Bonner. De catàlegs lul·lians, com veurem, n'hi ha més de 200, però el catàleg de Bonner té una particularitat i és que les obres estan entrades en 4 seccions. Les obres porten endavant un 1, un 2, un 3 o un 4 i això correspon a 4 fases del desenvolupament del pensament lul·lià que és molt útil per saber les 260 obres a on les has d'anar a buscar per poder-les controlar. Per tant, aquí tenim en primer lloc un catàleg indicatiu de les obres lul·lianes i veieu que la primera, totes hi ha una col·lecció que és 1, i després 2A, 2B i després quan s'acaba el 2 comença el 3. Hi ha aquest catàleg que és per tenir la seqüència. Aquestes altres coses que veieu aquí, consulta d'obres per llengües, consultes per lloc de composició. Això ho hem afegit molt més tard. És a dir, el catàleg també el vam afegir més tard. És a dir, a demanda, la base de dades s'ha anat perfeccionant i s'ha anat ampliant a demanda dels investigadors que hi treballaven. Això de les obres, és a dir, aquesta obra lul·liana està en llatí o està en català, no sé. Doncs ara aquí estan, s'ha buidat aquí dins, s'ha fet una... Ara s'ho pensa. Sí, aquí hi ha tot un quadre i tot
un mecanisme de cerca per saber quan i com. Per tant, aquesta pregunta, és catalana? Això es respon amb aquesta pregunta. I igualment el lloc de composició, que si era París, que si era una banda, que si era una altra. Bon, però el que és essencialment, el que era originàriament aquest catàleg era, doncs, això, un repertori de tota la informació que hi ha sobre les obres lul·lianes. Les obres de Ramon Llull, aquestes d'aquesta primera pestanya d'aquí, que són les que consta, és a dir, va escriure ell. Les obres alquímiques, perquè Ramon Llull no és només Ramon Llull, sinó Ramon Llull i tot el que se li ha atribuït. Les obres alquímiques, que no són d'ell, porten un MP al davant, que vol dir Miquela Pereira, perquè la Miquela Pereira va fer un catàleg d'aquestes obres que ens ha cedit i que l'hem penjat aquí. I les obres apòcrifes no alquímiques porten una indicació FD, que és en Fernando Domínguez, que va estar 30 anys treballant al Raimundos Lulus Institut de Freiburg i que també va fer aquest catàleg i també l'hem anat a parar aquí dintre. I les obres lulístiques són una categoria més curiosa, que són obres que no són falses, és a dir, són obres paralulianes, és a dir, que tenen materials lulians de deixebles, no sé què, però que no són escrites per ell, però que tenen, i per tant aquestes també les tenim aquí. Aquí, doncs, per accedir-hi, la informació que se'ns donarà de cada obra és tot això que tenim aquí. A quins catàlegs està escrita, quines són les autoreferències, les variants del títol, el resum del contingut i la llengua i la composició, això per a cada una d'obra. I per saber com funciona això, doncs li hem de dir que ens en busqui una, no? Per exemple, Blaquerna, no? Podem posar el nom o podem posar el número del catàleg o el títol abreujat, si és que ja el sabem, i si posem Blaquerna, ens trobem amb una primera pantalla on hi ha tots els noms, tots els títols, perquè, esclar, això hi ha un gran embolic de títols variats, l'incipit, l'explícit, i, doncs, quan cliquem sobre qualsevol d'una d'aquestes, que tots els títols corresponen a la mateixa obra, se'ns obre la fitxa, i aquesta sí que és la fitxa. I aquí es mostra una informació, diríem, triada, però si volem saber també el resum del contingut, li demanem, i llavors li diem que d'acord, ens el busca, i al final de tot apareixerà el resum del contingut. Ens explicarà doncs, de què va, i tot sencer, el Blaquerna, i amb uns enllaços, per exemple. Però, en principi, no és aquesta la idea. El que volíem saber, bàsicament, la informació bàsica que es recull de cada obra és els manuscrits. Primer, la versió catalana, els manuscrits, les edicions, i, naturalment, a cada una d'aquests quadradets hi ha una informació. Els manuscrits, després ho veurem, els manuscrits remeten a la base de dades de manuscrits i, de fet, permeten d'accedir amb imatge a cadascun dels manuscrits, suposant que la majoria d'aquests manuscrits estan digitalitzats i penjats a la xarxa. I després aquí hi ha les edicions. Aquí això no dona accés al text complet, però dona accés, sí, doncs, jo què sé, aquesta última que tenim, això és l'edició d'ara. Aquí, doncs, aquí hi ha una sèrie d'informacions i el que dona sempre és l'accés als catàlegs per buscar i poder recuperar el llibre quan sigui necessari. Per tant, hi ha tot aquest... Després, hi ha tot això sobre la versió catalana, la versió llatina, la versió castellana. Per cada obra, les versions que hi ha, en aquest cas la versió francesa, que hi ha una versió francesa molt mona, molt antiga, del segle XIII, i la versió occitana, que és una molt important, perquè hi ha trossos que el català no el tenim i aquests sí, i aquestes ja són modernes, oi? La versió francesa i romanesa i anglesa, i ja tenim de tot, no ens quedem curts. Òbviament, aquestes informacions de les traduccions modernes són una cosa de més a més, però per a l'holista que està fent un treball d'investigació, sobretot el que li resulta útil és tenir totes aquestes dades referides aquí mateix. Si anem al segon base de dades, que és la base de dades dels manuscrits, aquí és una base de dades que recull tots els manuscrits lul·lians que estan d'això, que aquí veieu que són 1.640, que no és una cosa fàcil de manejar. Llavors, la idea és que estan per ciutats
i per cada ciutat mirem, per exemple, Londres, no? Per posar un nom. Londres. Doncs a Londres llavors ho tenim per biblioteques, no? La British Library, i llavors ho tenim per col·leccions, a l'Additional, no? Posem per posar un exemple d'una cosa que a mi em soni familiar, i aquí en aquest número correspon a un manuscrit que conté el Llibre de Meravelles català, el Fèlix. Aquest manuscrit és el que vam fer servir de base per la nova edició del Fèlix de Ramon Llull. I llavors què passa en una fitxa d'aquestes? Abans d'arribar... Què passa en una fitxa d'aquestes? Doncs hi ha la bibliografia, hi ha doncs la bibliografia sobre el manuscrit, no sobre l'obra, sinó sobre el manuscrit i la biblioteca i el que l'entorna i el seu entorn. Llavors aquí tenim la descripció i la descripció que pot ser, aquesta és l'única que he anat a mirar jo in situ, per això us l'ensenyo perquè veieu que també hi he anat, pot ser presa dels repertoris bibliogràfics o feta allà. I aquí hi ha la fitxa completa, que això doncs, és una qüestió de caràcter molt específica, no? Amb totes les dades codicològiques. No? Però una altra cosa molt interessant i molt útil és que en tots els manuscrits hi ha un moment que hi ha això de la reproducció del Raimundus Lulus Institute. I això de la reproducció del Raimundus Lulus Institute vol dir que a la Universitat de Freiburg varen ni més ni menys que fer un projecte per la base de microfilms que ells tenien des dels temps de Friedrich Steinmüller, transformar-los en digitals i penjar-los. I això va representar una entrada de material extraordinari. I llavors, si algú vol veure el manuscrit, ha d'anar aquí on diu Schriften i allà se li obre el material i aquí es pot anar patrullant i passant les pàgines i treballar sobre això. Per tant, és un exemple. I així és amb tots els manuscrits que tenim aquí posats. Per tant, una de les grans feinades que ha representat abans del 2000 i després del 2000 és treballar tot aquest entorn, tot aquest entorn dels manuscrits. I encara una altra cosa que convenia dir és quan entres aquí a manuscrits, aquí dalt trobareu unes llistetes. Aquestes són aquestes llistetes que s'afegeixen, és a dir, primer es van fer tots els buidatges, no? Però ara per aquí, per exemple, trobeu manuscrits lulians de primera generació. Això és el resultat d'una recerca d'en Soler, que m'ho fan explicar a mi en comptes d'explicar-li a ell. Ha remenat tots aquests manuscrits i ha pogut establir quins són els relacionables amb Ramon Llull, els que podien haver passat per les seves mans, aquests manuscrits de primera generació, que tenen una autoritat, diríem, textual superior a tots els altres. Per tant, ja tenim aquí, és a dir, estem oferint això, materials per la recerca in vivo. I hi ha, doncs, informacions d'aquest tipus. Les dues bases de dades bàsiques són les obres i els manuscrits. La bibliografia és fonamental, esclar, i la bibliografia és consultable encara que no t'hagis inscrit, encara que no hagis entrat que no t'hagis registrat. És l'única que és oberta. I aquí, doncs, bàsicament, el que es pot fer és una cerca per autor o per títol, i aleshores, doncs, per títol de l'obra que sigui, i aleshores, doncs, aquí apareix la bibliografia. I ara jo, si jo poso Badia, perquè no... trobarem que et va buscar en una pàgina on tu has de desambiguar per saber si és en Badia Margarit, el meu pare o una servidora. I clar, el meu pare va escriure accidentalment un parell de coses sobre Ramon Llull, però després en Badia Margarit o una servidora n'hem escrit moltes i veieu que també hi ha tot un sistema per saber que Badia Pàmies és la mateixa que Badia i Badia Margarit el mateix que l'altre. Tot això hi ha autors que els noms s'emboliquen i també ho teníem ja fa molt de temps, això, controlat. En aquesta bibliografia, doncs, és allà on, com us deia, triga perquè hi ha molta paperassa. Doncs hi ha molts enllaços
obres que... Goita, quina son que li he agafat ara. Doncs això. El número 30 tenia pensat, aquí hi ha un llibre que Antoni Bonner i jo l'any de l'Aquí que vam fer i ara aquest llibre l'hem escanejat i l'hem penjat aquí. I és un llibre que està esgotat, per tant trobarem aquí aquest llibre en versió digital. Teniu aquí hàbilment escanejat. Bé, no, perquè hi ha... I així, doncs, molts articles i molta tela marinera. Llavors, els catàlegs, això ja és ultra especialitzat per estudiosos de Llull. Llull, doncs, l'obra de Llull, doncs, hi ha 203 catàlegs, des del catàleg més antic, ara els hauríem de posar per ordre cronològic, el més antic és del 1311, i per tant és d'un deixeble directe de Llull. I aquí els tenim tots i si els cliques i vas i doncs els pots, veus tots els materials com estan i on són, és per treballar en aquest sector. I no m'hi entretinc perquè si no, no acabarem mai de la vida. I la cinquena base de dades, la que és de l'Ulistes, és un derivat d'aquesta dels catàlegs perquè recull, i aquest de fet és una carta als Reis, perquè és una història del lulisme, és materials per a una història del lulisme. I hem quedat que això és una base de dades de recerca, sobretot, i aleshores aquí doncs hi ha, per ordre alfabètic, doncs els podeu anar buscant per les lletres, que ja se comencen per D, doncs tota la gent que apareixen en els catàlegs i en la bibliografia i en les obres i en les edicions, perquè clar, hi ha edicions del segle XV, XVI, etc. I tots els autors anteriors a 1800 van a parar aquí, són lulistes, són persones que s'han ocupat de Ramon Llull per estudiar-lo o per maleir-lo o pel motiu que sigui, i de cada un en tenim una fitxa que no són fitxes acabades, són fitxes algunes més treballades que d'altres, fitxa en revisió, i que reuneixen tota la informació que hi ha sobre cada personatge i que són el material que es podria fer servir per una renovada història de l'holisme. Això del cercador que hi ha aquí és perquè serveix per navegar, per moure't per tots aquests... També és una d'aquestes, diríem, pestanyes que s'ha afegit a petició dels usuaris, perquè ja portem 20 anys treballant-hi. Això és una mica la base de dades i ara doncs me'n vaig, us vinc a veure aquí, us saludo i comparteixo, si me'n surto sense equivocar-me, comparteixo una altra pestanya, que és la pestanya del glossari general lul·lià. El glossari general lul·lià és una diríem, aportació de l'any Llull, una mena d'homenatge de l'any Llull que va coordinar l'Albert Soler des de la Universitat de Barcelona amb diners del Ministeri, dels ajuts aquests que tenim per la recerca i tot de gent que van treballar amb ell. I també és un homenatge al pare Colom, que aquí a la presentació podeu veure que, veieu aquí a la foto, el pare Colom va fabricar un diccionari a mà, amb fitxes a mà, allò com es feia abans, pacientment, des de 1970 i tants, un glossari de totes les obres catalanes de Ramon Llull, que va ser publicat per l'editorial Moll en 5 volums. Aquest diccionari tenia diversos, diríem, entrebancs i problemes de caràcter tècnic, que en la digitalització s'han hagut de, diríem, de superar. I si ell va fer el glossari general lul·lià, aquest producte nou és el nou glossari general lul·lià, que permet d'utilitzar online aquest buidatge. I, òbviament, per treballar en textos romànics catalans de Ramon Llull és una eina extraordinària perquè et permet de resoldre problemes. I últimament també altra iniciativa de l'Albert Soler ha estat la d'incorporar en aquest diccionari, que és un diccionari que buida, diríem, les obres de Llull, el diccionari de com se'n diu això, de definicions de Ramon Llull, que és un diccionari, que és aquesta que veieu aquí, que va fer en Bonner amb la Isabel Ripoll de Mallorca i que reuneix les definicions que Llull dona dels seus termes. Com que Llull es fa inventar un glossari, tot un glossari filosòfic
particular, és molt interessant tenir les seves definicions. I ara aquestes definicions estan casades amb el d'això. Per tant, aquí, quan tu busques, i aquí havia posat la paraula cavaller, hi ha una cerca avançada que permet de fer una sèrie d'articles d'això, però quan et donen, busques una paraula, trobes el glossari del pare Colom, però adaptat, perquè estan les citacions de les edicions antigues han estat corregides, és a dir, han estat substituïdes per edicions més filològiques, en tots els casos en què això ha sigut possible, i hi ha aquestes, vegeu, altres veus del racional, el lema remet a totes les variants estranyes de la paraula, i això supleix algunes deficiències o algunes complicacions que podia tenir el diccionari en ell mateix. És una eina, novament, és una eina de recerca. I ara me'n torno aquí amb vosaltres, us saludo i busco una altra cosa per compartir, una altra pestanya de Chrome per compartir, que serà la de, on estàs? La de la manícula. La manícula és una eina que no és ja una eina només de recerca, sinó de recerca i de divulgació, és un aparador, oi?, d'aquesta mena de coses. És una creació d'Albert Soler, que no sé per què m'ho fan explicar a mi en lloc d'ell. Aquí a la presentació hi ha un equip amb tot de fotos, això s'explica aquí, ell us ho explicarà molt ben explicat, en què es tracta de, diríem, fer pública la feina d'edició de textos que duem a terme els que estem en aquest món. Aquí hi ha les fotos, qui som, aquí sortim tots, no? Doncs, bàsicament, hi ha això, hi ha una explicació de les noves edicions lul·lianes, les feines, és a dir, les col·leccions a les quals van a parar les edicions. Hi ha uns materials sobre edició de textos i són uns materials didàctics. Aquests són molt útils per fer classe, explicar què és una edició diplomàtica, bla, bla. Com s'anoten els textos, també hi ha tot un material sobre això, i després hi ha un taller de notació de textos en el qual hi ha notes sobre els romans de Basta i Blanquerna, que és una edició crítica preparada per el Soler i Santanac i altres, etc. Per tant, és una mena de diferent. Això t'ensenya com es fabrica, com es treballa des de dintre, i tot això està amenitzat amb aquestes, diríem, flaixos de materials en qualitats històriques que estan extrets d'experiències d'edició de textos i estan pensades per amenitzar o per treure partit de la feina que anem fent. I aquí, en el taller de traducció, hi tenim una inversió europea, perquè aquesta edició de la anglesa, veieu que aquí ens han donat una empanteta els de la comunitat, és perquè un investigador, Marie Curie, que forma part del grup de treball, ha estat treballant sobre els 100 noms de Déu i aleshores aquí hem publicat la traducció anglesa perquè es vegi que estem disposats a fer-nos conèixer per tot arreu. Encara té un caràcter més obertament divulgatiu, i ara torno aquí i el busco. La base d'això és això que se'n diu qui és Ramon Llull, no? On estàs? No el trobarem? Espera't un moment. Qui és Ramon Llull, de fet, s'hi pot anar a part. Qui és Ramon Llull és una base, un portal totalment divulgatiu
pensat per explicar qui és Ramon Llull, no per fer recerca sobre Ramon Llull, sinó per donar informació. I, òbviament, aquí hi haurà un context a Mallorca, què passava, què eren les universitats, una biografia, una introducció al pensament, una introducció a les principals obres, és a dir, no un catàleg sistemàtic, a les principals obres amb un resum i una explicació de què passava, un repertori d'imatges que a vegades és útil perquè hi ha, per exemple, totes les figures de l'art demostrativa amb una resolució bastant guai, que fa que ens faci il·lusió tenir-ho tan ben posat. I això que us volia dir, els materials, aquesta base de dades, qui és Ramon Llull, fa també no sé quants anys que està a la xarxa, fa molt poc ha estat objecte d'una reforma, diríem, material per fer-lo més consultable des de telèfons mòbils o des de tablets, i a més tenim aquesta vocació plurilingüe, el tenim en anglès i hem afegit el portuguès des de fa poc, el teníem en fresa, en italià, en espanyol i ja veieu, i aquí en portuguès ens fa molta il·lusió, també el podeu, diríem, un que llegeix des d'aquestes idiomes i té accés. Bàsicament ens interessa que estigui en anglès perquè és diríem, un material, diríem, útil. He begut una mica d'aigua. Ja si voleu passejar-vos, us ho diu passejar. I finalment, l'últim producte de què volia parlar, que també té a veure amb aquest nucli dur lul·lià, i ara torno amb vosaltres i torno a buscar per aquí, és aquest que ha de dir. Aquest. Això és el Diccionari de Textos Catalans Antics. Veieu que és una cosa minimalista. Hi ha el Centre de Documentació Ramon Llull, la Universitat, la Fundació Carulla, aquí en els patrons, i aquí, res, si voleu saber una paraula, la poseu i en la cerca. És un diccionari que està lematitzat a partir de totes les formes i les variants d'aquesta paraula. D'aquestes paraules a on? Això està tret de... És un diccionari en el qual s'han buidat una sèrie d'obres, que són les que tenim aquí, que, esclar, idealment hauria d'haver-hi buidat tota la literatura catalana, tots els textos catalans. Òbviament no. Això és un projecte que no l'hem pensat nosaltres des del Centre de Documentació Ramon Llull. És un projecte del professor Joaquim Rafel, que ara s'ha retirat i que va estar actiu a la Universitat de Barcelona durant molt de temps quan la informàtica era una cosa molt diferent del que és ara. El Centre de Documentació, quan es va retirar Rafel, vam heretar-ho això i s'ha, diríem, adaptat a entorns digitals més moderns per poder manipular. Bàsicament és un diccionari que dona concordances de totes les formes que estan accessibles a través d'una lematització dels textos. Hi ha moltes obres aquí dintre. Hi ha, per exemple, en Rafel va començar amb el Tirant-lo Blanc, però tenim tot Ausiàs March, i tenim obres de Ximenis, i tenim documents que no són literaris, també, i tenim moltes altres coses, i un feix, és clar, aquí es veu l'interès dels que ho fèiem des del Centre de Documentació de Ramon Llull, hi ha un feix important d'obres lul·lianes, que, esclar, aquestes les tenim aquí totalment buidades i que ens poden donar les concordances de qualsevol cosa que busquem i, òbviament, és un complement ideal i molt útil pel recercador que està fent servir la base de dades Ramon Llull. El diccionari aquest, tal com està ara, és perfectament utilitzable per la recerca lingüística. No és un diccionari, diríem, no està elaborat ja el material de base, és a dir, perquè per cada
per cada paraula que busques, trobes, doncs, pots accedir a les freqüències, als lemes, als contextos i diríem, la veu de cavalleta l'has de fer tu amb tot el material que hi ha aquí, però no és un diccionari acabat, sinó que són materials per fer un diccionari. Però, esclar, està molt acurat, està molt pensat. El Rafael doncs, va pensar molt bé la manera de fer-ho, es va anar depurant i és una eina també que tenim a disposició. I aquestes, ja us he fotut el cap com un timbal, són les 5 textos, els 5 d'això, els 5 me'n vaig d'aquí, Són les 5 coses que havia promès que podia ensenyar i que, com que us han enviat l'enllaç, us hi podeu entretenir i mirar si us poden ser útils en algun moment. Voilà! Doncs moltíssimes gràcies. Molt interessant i molta feina darrere de totes aquestes bases de dades. Veig que no heu escrit cap pregunta al xat de moment. Suposo que podem fer la sessió de preguntes en directe, que crec que serà millor. Tenim alguna pregunta ja si voleu connectar-vos la càmera per fer preguntes? Jenny, sisplau. Dic que no tinc cap pregunta, només que admiro aquesta feinada. No sé quanta gent hi ha treballat, però Déu-n'hi-do, i són també molts anys, no?, que esteu fent això. Sí. Són moltes generacions de becaris que hem tingut el suport econòmic, hem pogut ajudar aquesta gent, i sobretot hem tingut aquestes dues coses. Antoni Bonner, que va pensar això, i després doncs, el suport institucional de la Universitat de Barcelona, i ara la història vam quedar que no havia d'explicar totes les batalletes, però hem anat tenint ajuts, però esclar, ara estem al 2020. En els últims 20 anys doncs, hem anat perfeccionant. El que a mi em fa més il·lusió és això, que gràcies a aquest nom sí que l'he de fer, no? En Miquel Hernández, que és un tècnic de la casa, que treballa a la universitat i que s'ocupa de les bases de dades de la universitat, treballant per nosaltres, ha estat capaç de sintonitzar amb les nostres necessitats i anar creant aquestes possibilitats d'ara. Ara vull mirar totes les obres lul·lianes, vull saber en quin idioma estan escrites, no? Vull dir, ajudar-nos a crear uns derivats del software d'acord amb les necessitats de la recerca. I això és una experiència molt agradable. I que la gent que ve després, esclar, l'Albert Soler hi és des del principi, però si un ve a estudiar Ramon Llull aquí, com aquest en Simone Sari, que ha tingut aquesta beca, és un investigador Marie Curie, arriba aquí i troba tot un entorn que si vol estudiar un text català ho té tot a l'abast. És constructiu i útil i operatiu. Aquesta és la cosa. Soler. Jo volia només proposar un exemple. Quan jo vaig començar a fer la tesi doctoral, que esclar, això era l'any 87, però vaig necessitar un any sencer per recopilar tota la informació que necessitava i després me'n vaig haver d'anar a Freiburg, que era on físicament existia aquesta informació. Avui això ho podem fer. El mateix que jo vaig trigar, és que a més està cronometrat, el mateix que vaig trigar un any a recopilar, ara triga 9 segons la base de dades a donar-m'ho. I no cal que me'n vagi enlloc perquè tinc tot el material pràcticament a disposició. Entre això i les biblioteques de Barcelona, però un dels problemes l'any 87 és que no sabíem què hi havia en cada biblioteca. S'havia d'anar físicament a cada biblioteca a consultar el catàleg en paper, i en canvi tots els catàlegs estan entrellaçats i per tant puc saber que determinat llibre que és a l'Autònoma o a Girona me'l porten en 2 dies si convé. Només era una curiositat d'una cosa que sabem tots, que és que això ens ha facilitat molt la feina, però és que Ramon Llull és un cas d'un continent enorme d'informació
que no sabíem gaire com gestionar i que va ser en Bonner que va començar abans que ningú a pensar com la informàtica, estem parlant dels anys 80, com la informàtica podia gestionar tot això. I aquí la Lola i un servidor, sense entendre gaire el que estava fent en Bonner, ens hi vam tirar de cap i ens va costar d'entendre el que pretenia fer. Sí, també ha estat important tenir el Bonner perquè quan es van inventar això dels projectes de recerca i les línies de recerca i les subvencions, a l'hora de demanar un projecte, nosaltres demanàvem projectes per digitalitzar-ho tot i fer-ho tot informàtic quan no sabíem gaire de què estàvem fent. I n'hem tingut sempre, ens han subvencionat sempre i se'ns han cregut. I, bueno, no sé si han mirat gaire el que fèiem o no, però ha sigut una sort també en això, perquè hem tingut ininterrompudament projectes que han permès de tenir becaris als quals el Centenar, quan era petit, va entrar tots els manuscrits, no? I altres persones que després han fet altres coses a la vida que no dedicar-se a Ramon Llull, però hem tingut aquest suport. No és una cosa extraordinària, però ha sigut continuat i, bueno, efectiu. El problema d'aquestes bases de dades és que s'han de mantenir, Clar, s'han de mantenir, és a dir, l'Antoni Bonner, que té 92, no? És de l'any 28, ell entra totes les coses que es publiquen a tot el món mundial sobre Ramon Llull, ens ho entra sí. Quan Antoni no hi sigui, no sé qui ho farà, això. Vull dir que sempre tenim aquests problemes. És a dir, és una base de dades que és útil perquè hi estem a sobre. I de la base de dades en surt també la revista Estudia Lul·liana, que no l'he posada aquí, però la revista Estudia Lul·liana, que surt cada any, té el repertori de tot el que ha sortit, tret de la base de dades, i les ressenyes de totes les coses que mereixen ser ressenyades i una nota de les que són repeticions del que ja sabíem. Però vull dir, això també és una feina d'estar-hi a sobre, sí. No està aturat ni està estàtic. Jo una pregunta, si em permeteu. Ara que parlàvem de la dimensió de l'obra de Llull i, a més, multilingüe també, hi ha alguna opció perquè he vist, ja m'he ficat a segons quines seccions i hi ha la possibilitat de descarregar el text que vosaltres heu buidat o que heu passat a PDF o a text. Hi ha la possibilitat de baixar tota l'obra original de Llull en text o en PDF d'una vegada? No. Jo ho dic perquè, clar, hi ha dos tipus, suposo, sobretot ara a les humanetes digitals, hi ha un tipus de recerca que és més a mirar el manuscrit i fer una recerca més com una lectura més propera de cada obra, però també està el tema de la lectura distant o de la distant reading, d'agafar tot el text i intentar mirar, doncs, o mapejar o intentar mirar coses que coincideixin al text. I m'agradaria saber si és possible fer. Suposo que el tema d'investigació sí que si es demana, per exemple, suposo que vosaltres teniu tot el text allà guardat en algun moment, però com a nivell d'usuari suposo que no. No sé si que això, veus aquí, ho veieu? Aquí dalt, això vermell, són totes les obres de Ramon Llull. Bueno, a veure... La capsa. Què anava a dir? Les obres de Ramon Llull bàsicament estan en llatí, oi? I això està publicat per Brepols, i a través del Raimundos Llull Institut hi ha 35 tomos de les obres aquestes. Esclar, això té copyright, això són ells els que haurien de posar-ho a la xarxa. I ja és accessible, però només a trossets, ells venen llibres. Després ja, esclar, tenim aquests problemes de... Sobretot que ell va traduir fins i tot el seu mateix test d'un de l'aràbic al llatí i del llatí al català. O sigui que és complicat saber quin era l'original i quin era... No, això sí que ho tenim clar. El que no podem posar, el que no tenim a la xarxa és... Això ho tenim aquí en paper, però no... A veure, tota l'obra llatina no la podem penjar en aquesta edició perquè és d'una editorial que no... Aquesta no. Aquest és el problema. Llavors jo ja sé que un clàssic italià tot està a la xarxa, no ho trobaràs allà, però això... A veure, aquest projecte no ens l'hem plantejat, que no, Soler? De posar-lo en xarxa tot.
No. No. Hi ha, per exemple, tota l'obra... Hi ha una molt bona edició de l'obra catalana que es va publicar entre 1906 i 1951, si no m'equivoco. Això està tot en PDF. Això sí, i això és accessible a través de la base de dades perquè està tot Sí, no és l'edició definitiva d'això. No, ara l'estem refent, aquesta edició. Això ja no són ben bé humanitats digitals en el sentit que acaben produint un llibre, però sí en els procediments de treball sí que són digitals. I aquests llibres que els publiquen les publicacions de l'Abadia de Montserrat, clar, tot passa el mateix. Si els posem en obert, qui els compra? I, diguéssim, les editorials han de viure. No, jo em refereixo a una versió, clar, les versions que feu vosaltres són versions boniques, amb comentari. Jo em refereixo a una versió de text pur i dur i sense cap tipus de... Més que res per ficar l'ordinador i que analitzi, no? Així com tu dius, doncs hi ha algunes, sí que tenim algunes obres penjades. Per exemple, els començaments de medicina, hi ha la doctrina pueril, però esclar, és que Llull és que és immens. És que quan estigui l'obra llatina només, quan estigui del tot publicada, perquè encara s'està publicant, pensen que són unes 20.000 pàgines impreses. Seria la catalana. Per sort hem perdut l'àrab. Per sort hem perdut el Llull àrab, que només ens faltaria això. I no s'ha conservat res. Si em permeteu, soc el Joan Ramon. No surt la càmera perquè abans que res em volia excusar perquè he entrat i sortit diverses vegades perquè el meu ordinador és una carraca. De fet, ja tinc un de nou aquí esperant per fer la substitució, però no goso perquè si he d'instal·lar tots els programes no podré treballar mentre estigui instal·lant. Bé, jo el que volia és donar un cop de mà al Pedro perquè el que no ha dit que ell està interessat en aquest tipus és a dir, en tenir tota l'obra de l'autor perquè ell està treballant en Pedrolo. I ell està fent un estudi sobre tota l'obra de Pedrolo que ja té en text, que també són 20.000 pàgines. I clar, Pedrolo no és Llull, però és Pedrolo, no? Una llengua només, també. I és una llengua, exacte. Ho té més fàcil, entre cometes, no? Jo volia dir això i després també volia dir respecte al tema de les editorials que realment és una creu. És a dir, nosaltres, parlo, el Jordi Malé també pot confirmar-ho, nosaltres tenim sort que tenim una mena de tracte, anava a dir amb el grup 62, però de fet és amb el Jordi Cornudella, desenganyem-nos, que és una persona que està molt per la tasca de la digitalització i és el que, gràcies a això, com que és el grup 62 i per tant és Empúries, és 62, és Pro, etc., ens permet poder penjar els textos sense l'opció de descarregar-los. No, només volia afegir això. A banda d'això, doncs clar, felicitar-los per la tasca perquè els que estem posats amb això sabem la quantitat de sang no, però suor i llàgrimes sí que costa de tirar endavant aquests projectes. I efectivament, la cosa més important és mantenir-ho, mantenir tot això. Sí, jo que per estudiar un autor és bàsic tenir-lo digitalitzat. És a dir, si jo vull fer una edició de Curial i Güelfa, el primer que faig és tenir-lo digitalitzat. Avui dia no aniràs què faràs? A passar fulls amunt i avall, no? Ramon Llull, òbviament, quan hi treballes des de dintre, doncs procures també tenir digital totes les coses que necessites per fer-ho i ja ens espavilem ara, però per tenir-ho en l'aparador no hem fet aquesta operació, tenir-ho tot en aparador. Si vull tenir un vers d'Ovidi, el trobo immediatament, el vers d'Ovidi, no? Entro a la Biblioteca Augustana, no sé. Hauríem de tenir això, però no ho hem treballat. Puc fer una pregunta? Se'm sent? Sí. Sí. Bé, primer de tot, perdó, perquè jo m'acabo d'incorporar ara perquè tenia classe, però, clar, amb això que esteu dient, què és millor? Oferir textos digitals perquè després es puguin aplicar tècniques d'estilometria, de qüestions de corpus, de lingüística de corpus. Què és millor? És a dir, per tal de poder fer això, és millor almenys tenir una edició, digitalitzar amb un TXT, és a dir, amb un format text,
una edició antiga, tipus del 1902, que no té ja copyright, o no tenir-la. Perquè, clar, un sap que l'edició One és la de Brepols, però què és millor, esperar a que surti una altra edició, una edició digital moderna, o digitalitzar aquella del 1902 i almenys utilitzar aquella? Pues és una cosa que jo m'estic trobant, per exemple. I clar, hi ha gent que diu, no, però com utilitzaràs un text d'una edició que filològicament ja no és vàlida? No? I clar, això també a vegades posa alguns dubtes, no? Després de la qualitat dels textos digitals que ens trobem en línia. Sí, nosaltres lluny hi ha una edició del segle XVIII, no del 1900, del segle XVIII, que és òptima perquè el segle XVIII treballava molt bé, però també tenia unes idees particulars, pensaven que era alquimista. Bueno, s'ha d'anar amb peus de plom amb aquests materials i aquesta és accessible i sí, és a dir, quan no hi ha altre remei doncs es fa, però vull dir, no és un... Clar, a veure, m'ho vens a dir a nosaltres que ens dediquem a fer les edicions crítiques filològiques, què vols que et diguem? A veure, és que hi ha falsos amics, és que, saps, en els textos hi ha coses, li fan dir coses que no són. Fes-la servir, però vigila, esclar, és això. Clar, perquè després el problema de la digitalització és que poses molts materials junts i llavors el lío és colossal, no? Perquè els falsos amics es multipliquen i els errors poden ser grans. No, clar, el criteri d'edició. Però has de vigilar. Jo faig una cosa que és una potineria molt grossa, que és que agafo el text i el potinejo jo, l'arreglo i el corregeixo i llavors me l'adapto. Ho he fet 1000 vegades. És feina, però sí, agafo una edició que no va a missa i l'arreglo en la línia, ja la tinc per fer-la, però això és per el meu treball particular, no ho ensenyo. Hi ha més preguntes i comentaris? Jo no sé, Lola, si heu parlat també sobre la vostra base de dades que feu servir vosaltres. No sé, és que he arribat tard, em sap greu. Això ho heu comentat? Hem parlat de la base de dades Ramon Llull, aquesta de... És a dir, amb l'enllaç tu hi pots entrar. És una base de dades de 5 bases, és a dir, de fet és una conjunció de 5 bases de dades, tot el que se sap sobre les obres, tot el que se sap sobre els manuscrits, tota la bibliografia, tot el que se sap sobre els catàlegs antics i tots els noms dels lulistes que estan interrelacionades. I la gràcia d'això és que la interrelació inicial va portant subproductes afegits dels recercadors que en aquests anys ho han anat utilitzant, no? Perquè vosaltres teniu molts de projectes diferents i es dubte també si teniu com centralitzades totes aquestes bases de dades o són bases de dades independents que no relacionen amb les altres. Tot està... A veure, el LlullDB són 5 bases de dades que són en un sol paquet, però llavors tenim altres projectes que són els que he explicat que els fabriquem en el mateix lloc i tenen funcions diferents. La base de dades de Ramon Llull és per la recerca filològica i les altres n'hi ha que són de caràcter pedagògic, però totes s'interrelacionen perquè ho fem els mateixos, no? Sí. El que no fem és edicions digitals de tota l'obra, això no, però tota la resta sí. Vull dir que ara hem començat, just fa pocs mesos, hem començat un nou apartat, de fet és una nova base de dades que s'ha d'ajuntar a les altres de Ramon Llull, que és la que permetrà accedir a tota la documentació d'arxiu sobre Ramon Llull i el lulisme, que això és enorme, perquè diríem la documentació d'arxiu relativa a Ramon Llull i la seva família és petita relativament, no? Perquè, clar, hi ha família fins al 15 i així, però després hi ha totes les escoles lul·lianes, les històries de les edicions, per exemple, hi ha tot un munt de material sobre l'edició aquesta que esmentava la Lola feta a Alemanya al segle XVIII. Aquí hi ha tot un món també de documentació d'arxiu que procurarem d'anar incorporant a la base de dades i connectar amb totes les altres bases de dades.
Bo, doncs tampoc ens hi hem d'estar fins a les hores de... No? Doncs, si no hi ha cap altra pregunta o comentari, agraïm moltíssim aquesta participació, aquesta xerrada, Lola, que ha estat genial, la veritat. I ja em posaré en contacte amb tu més endavant perquè jo acabaré tenint tots els textos aquests de Llull, ja s'ha de jugar amb aquests textos, s'ha d'intentar fer alguna cosa. Vale. Moltíssimes gràcies a tothom i ens veiem a la següent, que serà, ja ens comunicarem amb vosaltres i serà a finals de mes, d'acord? Molt bé. Mil gràcies a tothom. A reveure. Bye, bye. Gràcies.